La vida és un camí, i també la vida cristiana, un camí sempre endavant. La vida de l'Església és, per tant, un camí també sempre endavant, mirant sempre al futur. L'esperança, aquesta virtut no sempre prou valorada, és la que ens fa mirar i caminar cap al futur. Això no vol dir pas que el passat no sigui important, tot el contrari, perquè el passat són les nostres arrels, és d'allà on venim i ho hem de tenir sempre en el present. Fa 20 anys, la diòcesi de Terrassa va començar un camí. Donem gràcies a Déu pel do de l'Església diocesana, per tantes gràcies i regals rebuts durant aquest temps. Però la nostra mirada, la nostra atenció, s'ha de fixar sobretot en el demà, en el futur, en esperar tot allò que el Senyor ens vol donar i vol obrar en aquesta diòcesi, en tot l'amor que vol seguir vessant damunt els seus fills que vivim i formem part de la família diocesana de Terrassa. Caminem, doncs, sempre amb esperança.